Para, que necessitarem una que per a soltar tot l'equipatge. Només allò que sigui imprescindible. Que tinc una calargareta, voleu que la portem? Sí, dona, si us sembla, pugem en cap. Si tota la necessitat de la muntanya, on fes un canet? Vinga, faig sé que no se falta. Hem dit que a les 10 a les 11 com a molt tard. I quan arribem a la falta encara tenim de muntar el campament. Sí, anem! ¡Qué chulo! ¡Espereu-me! Jo vol ajudar-me! Espereu a mi! Jo tampoc! Tinc que ir posar massa coses! This way, your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for Per què m'he d'anar a la fondal que no anem a la serreta? Sí! Que xulo! Ostres, diuen que per allí n'hi ha una cova i tot. Ah, sí? Podríem anar. Anem! Sí. your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the road is brought down to your knees. And I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you. Ja estem així, amics. Anem a muntar les tendes abans de que se'n vagi el sol. Voldria fer un round en les tendes. Mira, posarem una així, l'altra allí i l'altra al costat. I a més podríem fer un ragle. Vale. Vinga, anem allà. Esto está súper bo.
bo, que sí. Això està més bo que els macarrons. Ho ha fet ma abuela. Pues dile a tu abuela que gràcies a la meva part. Està molt bo. I a mi. La meva. La meva. Así también hay algo de mi abuela. I de ma abuela. Y de mi abuela. De tot el duele. Y a mí me da el feo. No està gravant. Estoy súper cansada. Quin dia més ja? Crec que dormiré súper a gust. Bona nit, amics. Em vas a ajudar. Espera, que jo també vaig. Jo no puc més, estic rebentat. Jo vaig aquí. Jo poso que el mocito l'he de nit. Jo me'n vaig. Algú se l'haig emportat. Sembla que vull dir-nos alguna cosa. ¿Dinos alguna cosa? ¿Una àguila? Com la flipes, Júlia? No, és cert. Mireu, pareix que vulga dir-nos alguna cosa. És veritat. Vol que li seguim. Espereu, no teniu res a perdre. Igual, Júlia i Rafa tenen raó. Correu, seguiu-me. Estem buscant a un xiquet amic nostre que ha desaparegut esta nit i ningú sap res d'on puga estar. No l'haurà vist? No, jo sóc l'Eco. Així no hi ha ningú. Fora d'ací, torneu al poble i no torneu més per ací. Amics! Hem sentit allò, sembla la veu d'Àlex. He dit que no! Així no hi ha ningú. Per favor, amic de la muntanya, deixa'ns entrar a la cava. Crec que el nostre amic està dins. Sí, per favor, de la muntanya, deixa'ns entrar, l'estimem tant. Sí, gran home, deixa'ns entrar, per favor, volem recuperar el nostre amic. Vostè no estima mai a ningú? No ha tingut amics mai? Oh, a mi no m'estima ningú. Ningú es preocupa per mi. No tinc amics, estic sol, molt i molt trist.
Per això he agafat a aquest xiquet en plena nit i només volia un amic, un amic. Mire, home de la muntanya, si vostès deixen entrar al cou i recuperar el nostre amic Àlex, nosaltres serem a partir d'avui el teu amic i anirem a visitar-te cada dia. Tindrem uns amics a partir d'ara? Això és de veres? Doncs clar que sí, si segur que al fons eres una bona persona i tens un cor tan gran com aquestes muntanyes. Oh, xiquets, quanta felicitat! Entreu pel vostre vinc, no he fet cap mal, l'he tractat molt bé. Rafa, Tània, entreu a per ell. Moltes gràcies, bon home, a partir d'ara serem grans amics. Res. Amics, Com estàs? Estic bé, no patis, però vull tornar cap a casa. No et preocupes, ara mateix tornarem cap a casa. Anem, amic meu. Vale, anem. Adéu, a la muntanya. Tornarem a visitar-te. Espereu, vull fer-vos un regal. Un regal? Sí, espereu aquí. Prengueu, aquesta serà la vostra mascota. Cuideu-la molt bé, ha estat per així molt de temps. Mira que xulo! Moltíssim! Que guai! Vinga, tornem cap a casa. Sí, anem! No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year.